residents, que després els pujarem aquí dalt perquè els hi pugueu fer preguntes. I bueno, primer us presentaré una miqueta tot l'equip. En principi, allà a la punteta tenim l'Ignacio Álvarez. L'Ignacio Álvarez és el nostre tècnic de recerca. És una persona que està assignada al 100% a la nostra unitat docent i que, per tant, des de que sigueu R1 us farà els cursos de recerca i després us anirà ajudant en tots els projectes de presentar coses als congressos, que al principi feu casos clínics i poca cosa, però després s'intenta ja que feu treballs més en sèrio, que feu un treball de fi de recerca de final de residència i, si es pot, intentarem publicar i fer tot el que puguem. El fet que hi sigui, que el tinguem al 100% en la nostra unitat, fa que tinguem realment molta ajuda. M'enteneu tots en català? Sí, Es que a mi... no, ¿y tenemos gente conectada? No lo sabemos. Bueno, no sé. Bueno, podríamos saberlo, sí, igual sí. Bueno, pues continúo catalán. Si ve que hay más gente conectada o gente que no puede entender, puedo cambiar, pero veo pocos. ¿Tres? Andreu, Carlos? Algú dels que esteu connectats online teniu problema de que parli en català o en castellà? Si podeu escriure-ho pel xat, així sabrem què fer i si no, seguiremos. ¿Sí? ¿Sí que tenéis problema, que no lo entendéis? Pues catalán bien. Vale, pues venga, catalán bien. Seguimos. Si alguien después no me ha entendido bien porque se incorpore más tarde y no hable el idioma, pues aclararemos. Bueno, pues después de Nacho tenemos a Maite Pallarés, es la presidenta de la subcomisión de enfermería, es la encargada un poquito de toda la supervisión y el programar toda la formación de los residentes de enfermería. Luego está Verónica Gallardo, que es la secretaria de la unidad docente, que bueno, si venís al final la conoceréis y la querréis muchísimo porque es la que se encarga de que todo rule, de que los cursos esté todo el mundo apuntado, de que no falte ninguna evaluación, de que todo esté en coordinación y bueno, es un gran valor para la unidad docente. Y yo soy la doctora Llordés, soy la jefa de estudios de la unidad y bueno, nada, antes ya me habéis visto si estabais en la sala plenaria i ara us presentarem una mica tot això. Bueno, això es una miqueta, explicaos que nuestra unidad docente de familia desde el año 95 que tiene residentes y desde el año 2013 ya no solo formamos residentes de medicina, sino que también los tenemos de enfermería, que sabéis que la especialidad como tal no tiene tanta antigüedad y por eso lo hemos tenido posteriormente. Durante todos estos años hemos llegado a formar 193 residentes, lo cual son muchísimos, y 24 de familia, y algunos de ellos la verdad es que siguen en nuestra entidad, algunos como adjuntos y algunos incluso como tutores, con lo cual nos llena de orgullo, ¿no?, que tengamos esta trayectoria. Este año ofreceremos 12 plazas de MIR y 6 de enfermería. Estos son los centros que tenemos. Tenemos por un lado 27 tutores para los MIR y 6 tutores para los EIR. En principio todos los tutores tienen 2 residentes. Normalmente intentamos que sea, en los casos de los MIR, un R1 y un R3 o un R2 y un R4, y cuando son de enfermería pues tienen simultáneamente 2 residentes. Tenemos el CAP de Sant Cugat, el CAP del Turó de Can Matas, que está también en Sant Cugat, el de Valldoreix, el de Rubí, en Terrassa tenemos el de Rambla y el Terrassa Sud, y luego está Can Trias, en el que de momento solo tenemos formación de enfermería, que está a las afueras de Terrassa, pero que también se puede llegar con transporte público y no hay demasiado problema. Y disponemos también, para hacer medicina rural, de 3 dispensarios, uno en Ullastrell, uno en La Floresta y uno en Viladecavalls. Bueno, un poquito aquí es donde están ubicados a nivel territorial y pues bueno, veis que tenemos un montón de tutores, todos dispuestos a acogeros y a enseñaros todo lo que ellos puedan y lo que queráis aprender. Tenemos nuevo despacho de hace poquito, está en la calle García Humet, que está justo delante de este edificio, en la segunda planta, es una especie de pecera que le llamamos. De momento no tenemos ni vinilos, pero esperemos que sí, porque alguna vez nos damos algún que otro golpe con los cristales. Y bueno, pues tenéis los nombres de la jefa de estudios, de la secretaria, de la presidenta y del Ignacio. Y aquí, pues luego todo esto
lo colgaremos en el blog, con lo cual podréis tener toda esta información si queréis, y nuestros mails y nuestras extensiones y tal. Bueno, ¿cómo funciona? ¿Cómo funcionamos aquí? Si escogéis Mutua de Tarrasa, lo primero que tendréis que hacer el primer día, cuando os demos la bienvenida, que como a lo mejor seréis vosotros, a lo mejor no, volvemos a explicar un poquito todo, pues escoge qué CAP de los que os he presentado queréis ir. Y entonces, bueno, una vez se ha escogido el centro que queréis escoger, se firma un contrato y a partir de ese momento siempre estáis asignados a ese CAP. Cuando llegáis a ese CAP hay un coordinador que os presentará a todos los tutores posibles y normalmente lo que solemos hacer es que todos los residentes que están en ese centro rotan un poquito con los posibles tutores y un poquito se escoge pues el que digamos que cada uno escoge un poquito aquel que quiere, ¿no? Es curioso porque los años anteriores la verdad es que ha sido casi amor a primera vista, o es que todos los tutores valen mucho, pero el que ha rotado con uno casi siempre se ha quedado con ese mismo tutor, pero hay años que no, entonces se rota un poquito con los 3 posibles o con los 4 posibles y se escoge el tutor que quieres. De entrada, depende del momento de vuestra incorporación. Claro, ha habido compañeros vuestros que se han incorporado en septiembre, otros que se han incorporado en julio, otros que se han incorporado en mayo. Entonces, varía un poco, pero en vuestro caso serían en principio 4 meses que estaríais de entrada con vuestro tutor de primaria. Y una vez finalizado este primer periodo de 4 meses, ya vais al hospital, que es lo que hoy habéis conocido. En cuanto a la estancia del día a día, en cuanto a urgencias, empiezan las urgencias antes, por eso luego os explicamos cómo lo montamos. Bueno, en principio en el hospital tenéis todas las posibles rotaciones para adquirir todas las competencias que necesitéis aprender como médicos de familia y de entrada pues todas las urgencias en principio de R1 se hacen casi todas o sea, las urgencias básicamente se hacen de R1 casi todas en primaria, hay en el hospital en urgencias de medicina y se hacen algunas tardes de guardia en atención primaria. De R2 se hacen guardias de medicina, cirugía y otras cosas en el hospital y hacéis guardias en el CAP Rambla o en el CAP de Rubí, que son guardias de sábado. De R3 y de R4 se hacen guardias en los CUAPs recientemente inaugurados y en principio tenemos un CUAP en Sant Cugat y un CUAP en Rubí. Y en estos CUAPs hay siempre de entrada un R3 y un R4, o sea que sois 2 residentes en cada guardia. Este formato, la verdad es que siempre ha sido muy agradecido por parte de los residentes y hemos intentado mantenerlo con la apertura de nuevos CAPs, que siempre hubiera pues 2 residentes juntos, ¿vale? Un poquito para que os hagáis la idea, es todo, cuando lleguéis os daremos una especie de esquema como este, diciéndoos cada año por dónde rotaréis. Veis que los primeros 4 meses son primaria, pero luego esto en cuanto a medicina, luego también hablamos de enfermería. Y bueno, van saliendo, cada uno tiene un itinerario diferente. Claro, todos no podéis rotar al mismo tiempo por los mismos servicios, con lo cual unos empezarán por neumología, otros empezarán por cirugía, otros empezarán... Cada uno tiene su esquema, pero al final todos rotáis por todos los servicios. Este es un poquito el que sería las rotaciones del grupo de IR, que no sé si Maite os quiere comentar alguna cosa concreta. Los de medicina, cada uno tiene su itinerario formativo y cada uno empieza en un sitio o en otro para no coincidir. La idea es que intentamos que haya aproximadamente la mitad de rotaciones, si se puede, que se hagan en primaria y que se desarrollen allí, pero bueno, es un poquito, pues eso, hay que rotar por todos sitios. Aparte de estas rotaciones, también montamos una serie de cursos que hay unos cursos para MIR y otros para IR, algunos son conjuntos, hay unos cursos que llamamos troncales. Los que son los troncales son aquellos que os ha hablado hoy el doctor Baltasar Sánchez, que son unos que hacemos todos los residentes de la entidad y que desde que estamos los dos hemos intentado no repetirnos, porque a veces se corría el riesgo de que cada uno por su cuenta va montando cursos y al final repites cosas que no tienen sentido, con lo cual hay muchas cosas que las intentaremos integrar. Por ejemplo, yo que sé, se hacía un curso de bioética, uno de habilidades comunicativas, que repetían cosas, a lo mejor si a la hora de hacer prácticas, de hacer simulaciones o roleplays, vale la pena aprovechar los 2 cursos porque dar malas noticias tiene también algo que ver con otras cosas y entonces la bioética, las habilidades comunicativas, intentaremos que todo se entrelace y de alguna manera sí evitamos hacer cursos innecesarios que a veces
nos repetimos y queráis que no, ya os dirán los residentes, pero a veces es complicado poder tener el día a día, las guardias y todo, y además poder asistir a los cursos que tenemos que hacer formativos. Entonces, por una parte tenemos estos troncales que son generales a todos y por otro lado tenemos cursos propios de nuestra especialidad. Hay cosas que nosotros hacemos y que otras especialidades no. Por ejemplo, hay un curso de vendajes y de compresivos que son propios nuestros y que no hacen otras especialidades, el de tabaquismo para intentar aconsejar la deshabituación tabáquica que hacemos primaria y no hacen otras especialidades. O sea que veréis que hay algunos que son muy específicos nuestros i sí, el Caram és un curs que és obligatori, el fa tot Catalunya i és un curs de tot el que són riscos de l'exposició als rajos i aquestes coses. És un curs com de seguretat i de protecció teva. El fa tothom, és online i el fa tot Catalunya. Clar, és que Caram sona Caram, no? Sí. Bueno, infermeria també té uns cursos que són troncals per tots, que els fareu comuns, i altres que són també més específics. Per exemple, Maite, explica'ls tu, perquè n'hi ha alguns que són molt ben valorats. Es fa el curs de ferides cròniques complexes, es fa el curs de triatge, es fa el curs de gestió d'infermeria de la demanda, d'embenats, es fan molts cursos més concrets d'infermeria. I després tots els cursos de la unitat docent multiprofessional i els troncals també. Bueno, hi ha coses divertides com el que heu vist abans en els vídeos. En principi fareu tots una formació de com col·locar-vos les EPIs en format virtual. Si més no és divertit, et poses les ulleres i aquí sembla que no fas res, però quan ets allà i vas intentant dir primer què... O sigui, bàsicament és l'ordre de les coses. Primer què m'he de posar primer les ulleres, m'he de posar primer els guants, què m'he de posar primer. Llavors és com... vosaltres ja sou d'una altra generació, segur que ho fareu estupendament bé a la primera, però és curiós i és divertit de fer i per tant tot això us ho muntarem i ho farem. Després també hi ha un curs d'incendis que fareu només arribant al curs d'acollida, hi ha una part que fan els bombers i que fem el que és l'extinció d'incendis, que ho podreu provar i fer. Fem cursos com aquests, d'embenats, que d'alguna manera ens ensenyen com fer un taping, com fer una reducció bé, com col·locar bé tot aquest tipus d'embenats i de fèrules. També fem el de cirurgia menor, que primer hi ha una part teòrica, després hi ha una part pràctica en la que fem amb peus de porc, doncs fem les incisions que ens sembla i fem les sutures que ens sembla. Després també es fa pràctic de veritat amb pacients. Tindreu tutors però fareu cirurgia menor, tant en fem a nivell del Cap de Vall d'Oreig, on tenim un quiròfan, diguem, ambulatori, i també fem cirurgia menor d'aquesta de no ingrés, que passeu pel quiròfan, diguem, de cirurgia menor de l'hospital. De tota manera, com a professionals de primària, sigueu d'enfermeria o de medicina, té molt interès que també pugueu fer aquestes intervencions en el CAP, perquè sigueu conscients que no cal a vegades un quiròfan meravellós amb el bisturí elèctric i totes aquelles coses i que també és factible fer-ho. Per tant, la idea és que pugueu fer-ho en els dos llocs i que veieu que és possible. També hem incorporat, ara ja sabeu que en principi l'ús de l'ecografia clínica, que no la del radiòleg, que segurament serà molt més perfeccionada, però l'ecografia clínica pel metge de família acabarà sent d'aquí uns anys com el Fonendo actualment i l'hem d'anar aprenent a fer anar. La gràcia està, evidentment, en fer els cursos, però també veureu que anireu rotant pels diferents serveis i cada cop ho té tothom més integrat. Medicina interna ho té integrat, a les urgències també n'hi ha, quan passareu per cardio també heu de poder anar, quan sereu a primària també. Per tant, al llarg dels 4 anys, entre els cursos i la pràctica que podeu anar fent, jo crec que podreu acabar, com a mínim, tenint una bona idea de tot això. També tenim dermatoscops, això també ens ajuda molts cops a la primària a poder diferenciar quines lesions que als pacients els hi preocupen totes. És que me pica, és que és más oscura, és que me ha canviado de color i com que això ho han sentit per internet o pel que sigui, sempre venen consultant. Doncs disposar d'aquest aparatet petit i tenir 4 idees bàsiques ens permet molt dir tranquilo, no se preocupe, yo se lo iré vigilando cada vez que venga i no pateixis. Els tranquil·litza molt veure que els hi mires amb aquest aparell, que els hi pots veure bé i tu també estàs tranquil que allò no és res important. Per tant, aprendre això també és molt útil. Bueno,
Fem moltes activitats, moltes coses que les infermeres també fan extraccions, es va a domicilis, fem moltes coses més. També fem la reanimació cardiopulmonar que es fa. Dintre de cada CAP es fan sessions al migdia. Normalment són de 2 a 3. A vegades les fem entre nosaltres. Vosaltres podeu ser els ponents d'aquestes reunions, a vegades no, a vegades són un R més gran o els adjunts. I a vegades venen especialistes d'altres, doncs ve el pneumòleg o ve el neuròleg o ve, no sé, el psiquiatre, i llavors comentem casos o expliquem coses i ens posem al dia. Vol dir que hi ha tota una activitat al migdia que també és important de tenir en compte. Això són residents presentant coses. També anem a fer domicilis, com no, con tota la fe. També hi ha un moment, quan sou R4, que rotareu pel SEM. És una rotació relativament curteta, perquè és només un tast. Qui vol ser urgenciòleg o vol ser, diguem que li agraden les urgències, li sona a poc, però com a mínim per tenir una idea bàsica del que és, doncs sí que hi podeu anar. Que això no totes les unitats docents de Catalunya poden. A Barcelona hi ha tal volum de residents que han de triar i alguns ho poden fer i alguns no. Aquí, en principi, tots podeu rotar pel SEM. Fem una cosa molt xula per mi, que són les sessions de residents. Les sessions de residents són unes sessions que muntem més o menys un cop al mes i a vegades n'hi ha 2, que ho munten els residents. Normalment hi ha un R1, un R2, un R3 i un R4 i preparen el tema que volen. La veritat és que són sessions que tenen molt de valor perquè en 20 minuts intentem explicar coses molt interessants, molt concretes i concises i les fan molt bé. Jo estic molt contenta de tot el que fan i si voleu veure una miqueta com ho fan i entreu al blog veureu que estan penjats els PowerPoints. Els vídeos estem pendents de que es pengin, però també els tenim gravats i tal, i estan molt bé les sessions que presenten els vostres companys i que si veniu les presentareu vosaltres. També la idea és potenciar molt la recerca. Des de que tenim el Nacho incorporat, que és des d'aquest any, des de finals d'aquest curs, des de l'octubre més o menys, novembre, doncs hem intentat una miqueta establir perquè sigui fàcil quin seria el timing que ens agradaria que seguíssiu, i la idea és poder fer el curs de recerca d'R1, que això ens hem diferenciat de l'hospital, que ho fan d'R2 per donar-vos a temps, perquè d'R1 ja pugueu tenir una mica de bases i podeu començar a pensar quin projecte podríeu fer de cara al final de la residència, i al mateix temps és un moment en què és fàcil presentar un pòster clínic d'un cas clínic i començar-vos a estrenar a presentar alguna cosa a algun congrés. Infermeria també, ja veureu que després té un esquema una mica diferent, però també. Després d'R2 podeu tornar a fer un altre cas o alguna cosa que permeti recollir alguns quants datos o fer una recerca bibliogràfica i una ressenya i publicar alguna altra cosa. I, mica en mica, veureu que està com organitzat de cara que si podem, quan sigueu R4, puguem arribar a publicar tot això que heu estat treballant. Jo crec que si es comença amb idea i amb gent que us pot donar un cop de mà i compteu amb els tutors i compteu amb tots nosaltres, és possible, i la veritat és que és gratificant també que no tot sigui assistència i que es pugui fer tot això que el doctor de la Sierra quan al matí us ho explicava. Realment hi ha una part que és assistencial i una part que és docent, però la part de recerca també ens enriqueix molt com a professionals. I que puguem publicar. En principi, el dia de la benvinguda trobareu a tots els vostres companys. Sapigueu que aquí juergues i juerguilles en feien moltes, però una miqueta arrel del Covid, todo ha sido más modosillo. En principi això va ser, què era això? El comiat dels residents R4 que vam intentar, com a mínim, fer una petita festeta aquí, festeta no, vam entregar una sèrie de regals i de diplomes i coses, i vam fer fotos amb cada tutor, però clar, les coses amb tot el Covid han sigut una mica més tristes i desengelades. Però malgrat tot intentem mantenir una mica l'orgull i tot plegat. Aquí són el grup d'infermeria, que també van acabar i que també les vam acomiadar. I res, en principi ara el que farem és ensenyar-vos a cada un dels centres. Per poder-ho fer, abans, anys enrere, el que fèiem era agafar el cotxe i anar-nos a voltar per tots els CAPs. Ara això no és massa factible. Per tant, us hem preparat un vídeo que l'ha preparat cada centre. Algun és nou d'aquest any, l'altre és de l'any passat. I un cop haguem acabat això, doncs donarem pas als residents que pugin i els hi pugueu preguntar tot allò que vulgueu. Pues venga, vamos a intentar a ver si funciona, ¿no? Aquest és el CAP de Sant Cugat.
En principi, el Cap de Sant Cugat és fàcil d'arribar-hi si sou de Barcelona perquè arribeu amb el tren i tant el dels catalans com les Rodalies. I aquí us mostrem el vídeo que vam preparar. Con lo cual, ahora no, y vamos a darle y lo haremos grande, ¿no?
Bueno, aquest és el cap de Sant Cugat, si us hi fixeu, ha anat bé perquè sapigueu que no tots tenim el mateix horari. Tenim un horari que es diu lliscant, això vol dir que hi ha dies que potser estem 3 dies al matí i 2 a la tarda, o al revés, 3 a la tarda i 2 al matí, i que, per tant, quan sigueu a primària, doncs fareu l'horari del tutor. En canvi, quan sou a l'hospital teniu normalment horari de matí, menys el dia que us quedeu de guàrdia, que llavors sí que és al vespre. Vale? Bueno, doncs, en principi, bueno, de moment tirem endavant, si us sembla. Ara us ensenyarem un munt de vídeos. Aquest és el cap de Valldoreix, que també s'hi pot arribar per ferrocarrils i que ara mateix us el posarem. Ara, no, tenim molta feina a obrir i tancar coses, eh? Bé, aquí dir-vos que, tot i que és el cap que realment té cirurgia menor, tots hi anireu en aquest cap. És a dir, no pel fet de que estigueu allà ubicats vol dir que sereu els únics que fareu cirurgia menor. És a dir, al cap de Valldoreix a fer cirurgia menor hi van tots els residents. ¿Sí? Vale, pues tiro para atrás, pero por aquí yo ya no sé. Sí, eso voy. Vaig al PowerPoint un altre. Bé, doncs anem al cap de Can Mates. Al cap de Can Mates, de moment, només hi ha una resident, perquè just l'any passat es va estrenar com a cap, i aquest any, aprofitant que tenien resident, han fet un vídeo nou respecte a
Bueno. No sé si algun dels vídeos se sent poquet. Si després us voleu aclarir més o voleu sentir-ho millor, podeu tornar a entrar al blog i poder de uno en uno podeu sentir millor. Però bueno, en realitat el que es tracta una mica és que vegueu que a tot arreu sou benvinguts, que tothom té ganes de vendre-us el seu cap perquè tenim moltes ganes de que vingueu i que, bueno, res, que estem contents de poder-vos-ho ensenyar. Aquest és el Cap Sud d'aquí de Terrassa. També us ensenyo. Bueno, ja en teniu uns quants. Ja ens queda poquet. Ai, perdó. Me n'he anat a l'últim. Espera. Aquí. Ja. Vinga. Cap Rambla, una miqueta més gran aquest. Bastant més gran. Se sent el que se sent, però bueno.
Molt bé. Ja veieu que som espontanis, eh? Què en tries? Bé. Rubí. Anem per l'últim cap, Rubí? Doncs vinga.
Bueno, en principi us hem presentat tots els caps, és difícil, i a més, bueno, ho hem fet de bona fe, però vull dir que no se sent gaire, veurem, a veure si de cara a l'any que ve millorem el que pugueu sentir millor. D'entrada, ensenyar-vos una foto del que seria el consultori d'Ullastrell, bàsicament s'hi pot arribar amb transport públic i també amb cotxe si en teniu. El consultori de Viladecavalls és aquest i el de la Floresta que tenim és aquest. Bueno, una miqueta, moltes de les coses que ara hi ha aquí ja crec que les sabeu i no cal que en repetim, però sí que és veritat que com a metges de família, ja no com a radiòlegs o psiquiatres o altres especialitats, però com a metges o infermeres de família, especialistes en atenció primària, tots tant un com l'altre, el que hi hagi els 3 nivells assistencials és algo molt important perquè ens permet realment fer el seguiment des de que la persona gairebé neix o que són adolescents fins que són molt grans i a vegades els hem d'acompanyar en el moment de morir. Per tant, això és molt bo perquè tota aquesta visió la tindrem molt fàcilment al llarg de la vostra residència. Això és una cosa que ho hem parlat 1000 vegades. També dir-vos que a part d'intentar que aconseguiu conèixer i saber tot allò que l'especialitat us demana de competències, també pensem que és molt important que sigueu persones capaces de ser docents, de saber-vos explicar, tant de ser docents de cara als vostres companys i persones que vindran després de vosaltres, com de cara als pacients. Saber explicar bé a la persona que tens a davant què li vols explicar és important i, per tant, crec que clar, no és el mateix que tinguis davant una iaia que li has d'explicar que és un infart a un company, però hem de ser capaços de poder-ho fer. I, per altra banda, ja us he dit que crec que és molt important entrar en el món de la recerca i plantejar-vos i preguntar-vos coses, perquè això també us fa més crítics i més, jo crec que més valuosos com a professionals. Dir-vos que molts residents realment que han passat per aquesta unitat docent han acabat sent tutors. De fet, el 51% dels tutors que tenim ara són exresidents nostres i, per tant, si us animeu a venir, igual algun dia també sereu els nostres futurs tutors. I res, en principi aquesta és la nostra web. Aquí podeu tornar a visualitzar, si voleu mirar més en detall algun dels vídeos. Hi ha totes les sessions d'aquests residents que es presenten, hi ha tot el nostre programa formatiu, trobareu tota la informació de tot, de si es poden, ara ho podeu preguntar als residents, però trobareu si es poden fer rotacions externes, quan es poden fer, com es poden... Trobareu tot. De tota manera, jo ara agrairia que pugin els recis, marxarem aquí, diguem, a l'equip docent i us deixem a vosaltres i que us preguntin el que convingui i res, a veure si us animeu a venir amb nosaltres. Per mi, home, jo crec que ells els aclariran millor, no? Però jo sí que us vull fer una pregunta. Quants us agradaria fer infermeria de família? Vale. I els altres sou de medicina? Vale. Bé.